Estem a punt de celebrar les festes de moros i cristians d'Alcoi, on cada any venen milers i milers de persones, i per afavorir que la gent arribi al centre de la ciutat hi ha un servei, ja des de fa vora 10 anys, que és un autobús llançadera. Volem saber tots els detalls i estem en el regidor de festes, en Jordi Martínez. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Ja són, això, vora 10 anys, no?, que s'ofereix aquest servei d'autobús perquè la gent pugui aparcar fora del municipi i arribar al centre de la ciutat. Sí, en efecte, vam buscar primer dues zones d'aparcament importants, dos bosses d'aparcament per a la gent que venia de fora, però clar, les van trobar una en la plaça de la RAC, que sí que està més en el casc urbà, i l'altra en el poliesportiu Francisco Laporta, però és cert que després per a arribar al centre de la ciutat, al centre de la festa i no utilitzar el vehicle, el millor era fer estos autobusos de llançadera. Estem parlant de que fa ja més de 10 anys, no? I sent, un és del poliesportiu i l'altre és d'on estem, de l'hospital, i fan un recorregut. Sí, en el cas del que estem, que és en la zona de la plaça de la RAC, sí que fa un recorregut per tot el barri de la zona nord, va al polígon Cotes Baixes, després passa per l'hospital i sí que després va fins al viaducte. L'altre, que és des del poliesportiu Francisco Laporta, és més directe perquè es concentren tots els vehicles en la zona del poli i allí sí que es fa un viatge directe que és des del cementeri o poliesportiu, depèn de com ho entenguem, a el que és el viaducte, evitant la zona del centre i anant per fora. Per tant, la freqüència en un cas és més curta, estem parlant de 15-20 minuts des de la zona nord al centre, i en el cas del poliesportiu són 25-30 minuts arribar des del poliesportiu al centre, però són dos serveis que són molt útils per a les persones. Perquè cada any vegeu que s'utilitza més, que cada any ve més gent de fora a veure les festes i pensa i busca a veure on pot utilitzar aquest autobús? Sí, així el més important és que aquest ús que ja veiem que va incrementant-se en l'any sigui conegut per totes les persones que venen a festes, perquè és important que la gent que ve a visitar-nos, la gent que ve a festes de moros cristians, sí que tinga una zona d'aparcament, com n'hi ha en altres poblacions, que li permetisca deixar el vehicle tranquil·lament i vigilat, però sobretot tindre un accés còmode. I aquest accés d'autobús, que té un preu simbòlic perquè són 0,50 cèntims, és un detall també de fàcil ús. Jo crec que facilita molt la visita a la gent que ve de turistes, i en el cas de la zona nord, inclús a molts alcoianes i alcoians que l'utilitzen per a desplaçar-se des del centre a sa casa. I per a tornar totes les eixides des del viaducte? I per a tornar totes les eixides des del viaducte, l'última expedició és a les 11 de la nit del dia de l'entrada, la primera expedició que fem és a les 8 del matí. Tot el dia, continu? Tot el dia continu, estem parlant d'això cada mitja horeta. Sí que n'hi ha algun impàs que és en el centre de les entrades, on sí que notem aquesta baixada perquè estan tots ja preses, però sí que en els moments de finalització dels actes jo crec que ve molt bé poder desplaçar-te en autobús a replegar el teu vehicle tranquil·lament i poder eixir d'Alcoi. A més, està a les entrades d'Alcoi, en la qual no tens que tindre ningun problema per eixir. Com està la situació d'assimilació dels vehicles que venen i de la gent que ve? De moment tot el món troba aparcament, costa, arriben a agarrar carretera? Tingueu en compte que tant el de la zona nord fa un recorregut més ample, que passa per zones que és, per dir alguna, més fàcil aparcar, com pugui ser els voltants de l'hospital, però sobretot el polígon Cotes Baixes i la plaça de la RAC, que té aquests dies molt d'espai per aparcar, i en el cas del poliesportiu és molt fàcil aparcar, perquè estem parlant del poliesportiu, però estem parlant d'un gran polígon que n'hi ha al costat, que té carrers en la suficient amplària com per a que la gent es pugui deixar i agafi l'autobús en qüestió de 5 minuts a peu. Per tant, jo crec que són dues solucions que avui per avui es donen molta vida en el sentit de l'aparcament, perquè almenys en facilitar que la gent que estigui fora sap que en mitja horeta pot estar en el centre disfrutant de les festes. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Jordi Martínez. Ja sabeu que si voleu veure les festes el dia de l'entrada, en la zona nord i en la zona del cementeri poliesportiu teniu puesto per aparcar, allà podeu agarrar l'autobús fins al centre de la ciutat i gaudir d'una entrada única com és la d'Alcoi. Sí, així no serà, esperem que sí. Molt bé, moltíssimes gràcies, Jordi, felices festes. Igualment.